ens trobem a la plaça Prim, o coneguda com de Mitja Lluna, on un bar-restaurant dels que participen al Tàrraco Tapas adopta el nom de la plaça de la Mitja Lluna. Anem a conèixer també la seva tapa que participa, que es diu Te'n menjaré. Doncs estem ja aquí a l'interior de la Mitja Lluna amb la Laura Zorín, bona tarda, que és filla dels propietaris. Bueno, Te'n menjaré, aquesta tapa que ens presenteu, en què consisteix? Pues és una hamburguesa de ternera, vale, que porta una miqueta d'escarola i després porta una miqueta també de formatge de cabra i sobre una miqueta de salsa romesco. Molt bé, doncs sona molt bé. Anem a veure si... anem a veure l'elaboració, no? Doncs anem. Doncs ja dintre de la cuina estem veient com s'estan fent les hamburgueses, no? Sí. Que són mini hamburguesetes. Sí, ara he ficat la carn de vedella i després he ficat una miqueta de formatge al damunt. Tostem una miqueta el pa. I aquí aquests platerets petitets. Ficarà una miqueta de salsa romesco sota. Portem una mica de formatge, no? També veig que la... Sí, damunt de la vedella ha ficat una miqueta de formatge de cabra, que s'ha fos amb el calentó. Ara una miqueta d'escarola, una miqueta més de salsa romesco i el pinxo. I ja està la tapa. Perfecte, doncs té molt bona pinta. Ara anem a provar-la. Estem ja amb la tapa Te'n menjaré. Se l'ha menjat molta gent, la tapa? Pues sí, a veure, de moment el cap de setmana va anar bastant bé. Entre setmana pues, una miqueta més fluixet, però bueno, està baixant molta gent. La gent està molt contenta amb totes les tapes d'aquí baix. I de moment, doncs, molt bé. A què es deu el nom, el Te'n menjaré? Com se us ha acudit? Bueno, com ja era, no era la primera vegada que fèiem la tapa, doncs volíem canviar el nom i normalment doncs, tota la gent ficava un nom només doncs, de la tapa que feien i jo vaig dir, bueno, doncs ficarem així un nom que sigui més diferent, no? I vam ficar aquest nom. Quina opinió us està dient la gent? Pues a veure, tota la gent que està molt bona. Tothom, tots, o sigui, totes les coses que han dit que molt positiu, que de les millors que han tastat i bueno, doncs estem intentant publicitar-nos el màxim possible perquè la gent baixi a baix i no es quedi a dalt. I intenti pues, tastar totes les tapes que hi ha. Ho corroboro, està molt bona, eh? Parlàvem abans fora de càmera que bueno, participeu en aquesta ruta, la ruta de l'Estrella d'Am. No heu participat mai tampoc a l'altra, no? A la de la Cambra de Comerç, mai. Uh-huh. Sempre hem participat a la de l'Estrella. Suposo que és una alternativa el poder participar en aquesta que contempla més zones, més barris, no? Perquè l'altre se centra en el Serrallo, el centre i la part alta. Sí, a veure, nosaltres estem contents en aquest aspecte amb l'Estrella perquè ens ha obrit les portes, obert les portes i llavors nosaltres hem pogut fer l'etapa perquè només es focalitzaven algunes zones i no deixaven que alguns restaurants o bars fessin una tapa que potser està molt més bona que d'altres. Quin horari té la tapa per poder-la tastar? Bueno, nosaltres per facilitar que pogués vindre el màxim de gent possible hem ficat un horari des del matí fins a la nit, no hem fet parada ni res. Hem agafat a un altre cuiner i llavors pues, estem tot el dia efectius. A més, no és el primer any que participeu, no?, amb aquesta edició del Tàrraco Tapas. Com va anar l'any passat? Quin balanç vau fer? Bueno, l'any passat també va anar molt bé, vam fer un calamar farcit i també molt bé. Aquest any sembla que la cosa va encara millor i esperem que vingui el màxim de gent possible. L'objectiu de la participació? Més que res, donar-nos a conèixer, perquè nosaltres ara, dintre dues o tres setmanes, començarem a fer tapes. Abans la majoria de gent ens coneixia com a cafeteria o xurreria, molta gent com a xurreria i ara comencem a fer tapes d'aquest mes que entra. Aprofitant ja que estem aquí, quant temps fa que teniu aquest establiment aquí a la Mitja Lluna? Doncs fa 9 anys. Teníem un establiment una miqueta més cap a baix al carrer Apodaca, que era una xurreria petiteta i aquest fa 9 anys que el tenim.
Llavors és bar, restaurant i xurreria, també feu xurros, doncs. Exacte, sí, pels dematins fem xurros. A més, adopteu el nom de la plaça com més coneguda, no? Exacte, plaça Prim, sí. Però plaça de Mitja Lluna com a... Sí, nosaltres el nom que tenim comercial és Mitja Lluna, sí. Doncs molt bé, doncs jo ja l'he tastat, animem també a la gent a que la provi, a que vingui cap aquí a la plaça de Mitja Lluna o a la plaça Prim. Què li podríem dir a la gent per animar-los? Que la tastin, que està boníssima. Doncs ja ho sabeu, estem aquí a la plaça de la Mitja Lluna, en un bar que es diu la Mitja Lluna, amb una tapa que es diu Te'n menjaré. Es la primera vez que venimos aquí. A mí no me atrevo. Y hemos venido por esto. Pues muy buena. Muy buena. Sí, yo vamos, me hago la ruta de tapas y esta me gusta. Porque tengo mi libro de cabecera, la Biblia en las tapas. Y normalmente lo que hago es que me marco por la foto y la descripción, me marco las que quiero probar y luego en función de eso me hago la ruta. Entonces digo, pues por ejemplo, hoy me hago este barrio, mañana me hago otro barrio y así. Doncs aquesta era l'etapa de la Mitja Lluna, aquí a la plaça del Prim del barri del Port Abasfalta, que la tasteu vosaltres i que ens digueu què us sembla. Entreu al tgnbarridelport.blogspot.com i la podeu votar i penjar les vostres fotos també al nostre Facebook i al nostre Twitter amb el hashtag tapes_tgn.